treball d'Alcanar que m'ha tocat a mi dels pobles de l'Ara del Montsià. Espero que us agradi. On es troba? Alcanar, com molts sabreu, es troba a l'extrem sud del Montsià, en aquest punt. Aquí vos he ficat un mapa representatiu del Montsià i aquí de Catalunya. El Montsià, com es troba al sud també de Catalunya, també es trobaria en aquesta zona aquí. I bueno, ara explicar-vos una mica el que seria l'origen, alguna curiositat d'aquest municipi. Una cosa molt interessant és que abans formava part de la vila d'Ulldecona i llavors el municipi rebia el nom de Alcanar. Llavors finalment, en 1449, li van atorgar la seva carta pobla i així és com es va fundar aquest municipi. Alcanar, les cases d'Alcanar, Alcanar platja i la Selleta. Bueno, aquí us he ficat 4 imatges dels barris o pobles, o com ho vulgueu dir, de les zones d'Alcanar. Alcanar és un municipi que viu bàsicament de l'agricultura, de la taronja i de tot això. Actualment hi viuen 7.106 habitants. Les Cases d'Alcanar és un poble coster que viu de la pesca i del turisme. Actualment hi viuen 1.306 habitants. Alcanar Platja és un poble que, com si ho entenguéssim millor, després de rebatallada, fins que delimita amb el poble del costat, que és Sant Carles de la Ràpita. Aquella zona seria Alcanar Platja. I la majoria de gent viu allí, però no tot l'any. O sigui, va passar uns dies a l'estiu, a l'agost, coses així. I bueno, finalment la Selleta, que és un poble que es troba just dalt de les Cases d'Alcanar, que actualment hi viuen 18 persones i que és fundat per un grup de joves artistes alemanys. Economia. Bueno, com hem dit abans, Alcanar és un poble que viu de la taronja, com es veuen aquestes imatges, una cooperativa molt famosa, que és la cooperativa Montsià. Hi ha aquí 2 imatges representatives del que seria del que viu aquest municipi. I aquí, a les Cases d'Alcanar, la llotja i una mica de turisme també, el restaurant de l'Angelina, i aquí un peix molt típic d'aquí, que és la sardina. Cultura. L'ermita del Remei, l'església de Sant Miquel, la casa O'Connor, la cisterna, l'església de Sant Pere, la muleta i els nius de metralladora són com si diguéssim la cultura d'aquest municipi. I l'ermita del Remei es troba enmig de la serra de Montsià, igual que la muleta. L'església de Sant Miquel es troba enmig del nucli principal d'Alcanar. La casa O'Connor es troba al costat de l'Ajuntament, la cisterna just baix de l'Ajuntament i l'església de Sant Pere i els nius de metralladora aquí a les Cases d'Alcanar. Festes majors. Bueno, aquí no he ficat les festes majors, però també us he volgut explicar una mica les altres festes. I bueno, primer que tot, comencem al gener amb Sant Antoni, una festa que és més coneguda com el Ball de Mantons. Després continuem amb la festa de Sant Isidre, que s'apropa el mes que ve, al maig. Després de la de Sant Pere, que es celebra el 15 de juny, que es tiren clavells i roses al mar. Després una molt pareguda és la de la Mare del Carme, que es celebra també el 29 de juny, que és una mica el mateix, no? I bueno, després les festes d'agost aquí, amb els ara prohibits bous a la mar, i després hi ha les quinquennals, que és el que tots coneixem, a les festes d'octubre, que
anem tots al Remei a passar el dia i cada 5 anys baixa la Mare de Déu i passeja per tots els carrers que estan decorats i molt bonics. Realitzat per David Curto. I bueno, aquí per acabar he ficat 2 imatges representatives del municipi com és l'escut d'Alcanar i la Mare del Remei. Moltes gràcies.